Vaig a veure si algú se'n ve a les festes alternatives de Castelló. Ahí vaig un pelut, segur que s'apunta. Tu, estic convoiant a gent per vindre a la festaca. Te'n vens o com? Festaca? Calla, que això ho organitzen els greixers. I això són un tall de rojos. Ei, que no el va agradar l'actuació de Xavi Castillo? Eixe tio és un tarambana. Ja, si farem una pujada nocturna al Benicadell com l'any passat. Pujar per la nit al Benicadell? Tu estàs loco. Me caguen tot! Nyas, coca! Ven! Ni vindràs a la talla de monyo de Mario? Cachot! Qui el penses que sóc? Les fines? Mira tu! O Isidoro! Però si enguany fan campionat de petanca i tot, Això és de huelos! doncs jo ni estic jubilat, ni tinc pensió i vaig a participar. Ni not! Pues pren! Bola petanca! Me cague en la puta! I pren bolinche! Què? Que venen! Diuen que fan una ruta turística per Castelló. Ala, ja van els de la cultureta. En la calor que fa, es quedareu com a moixames. No pardal. Que és per la nit. Alberga, tu! Estan parlant de la festaca. Això pego no ho fem. Vaig a tocar-li a esta per pillar 2 tiquets del sopar. Sí? Per la festaca? Quantes en vols? Va! Jo en vull 3. Això serà molt car. No, que guany baixen els preus. Hi haurà mojito? I este any qui toca? Barranca? Que toca Barranca? Ah! Voldrà dir baraca. I al sopar de baix braç? Vas a faltar un altre any? Ah, el del braç. Normal que sí! ¿Qué dijiste? En el sopar de festes sempre és guanyant el poble, que ho t'omplen tot a Castelló! Sí. Acá Cristian i a última hora. Eixe sopar el fan de les ofertes i els destrios. Però tu què vols? Que m'agarre algo! Va, vine, que faran una nit d'astrofísica i tot. Sou un tall de friquis! Nit d'astrofísica
Ara veuràs tu nit d'astrofísica. Au! Trau el telescopi i mira-la. Greixanet! Porteu-me un greixanet d'ixos! Que vinga! Este tio està fet tabac. Jo me'n vaig a veure si algú vol vindre. Hòstia, que asco! Ai, a torre a provar, hòstia.